veure la pròpia fi, no pas com una interrupció forçosa, sinó com una conclusió lògica. Cal plantejar-s'ho com a objecte i procedir a una preparació, no tan sols en la ment, sinó amb els actes. I no deixar de contemplar el món amb meravella, amb una enriquidora i constant estranyesa, com enterrant tresors que trobarà algú altre. És realment possible, no és demanar massa.